El Club Voleibol Roquetes ja hem tornat a reemprendre l'activitat competitiva per aquest any 2018. Els nois de Roquetes hem començat, nois i noies Roquetes, en una important jornada com a visitants, ja que teníem aspiracions, era la penúltima jornada d'esta primera fase de competició, on els equips estan jugant classificacions i posicions importants de cara a les segones fases. Començarem parlant dels nois de Roquetes. L'equip cadet es desplaçava a Castellà del Vallès, on aconseguia una victòria per un 1-3 contra l'últim classificat de la classificació, una victòria important per a retrobar-se i reemprendre la competició amb bones sensacions i puntuant i amb bons resultats a fora de cosa. L'equip juvenil no tenia la mateixa sort o no traia els mateixos resultats, es desplaçava a la pista del Club Voleibol Llars Mundet a Barcelona, on és un dels principals favorits a guanyar el Campionat de Catalunya aquest any, un equip molt potent i molt ben reforçat des de seleccions i centres d'alt rendiment. Els nois de Roquetes cauen en un 3-0, però tot i així els parcials són molt, molt igualats, 23-25 en dos sets i 21-25 en un set. Això fa de notar que els nois de Roquetes, tot i que no tenim ajudes externes d'equips o centres d'alt rendiment, tots són nois de casa i fets a casa, tot i així planten cara a equips potents de Catalunya, i fet que ens dona opcions a que si treballem i fem les coses com calen, pues podem estar a la part alta de la classificació i donant guerra a aquests equips més potents del nostre país. Quan els equips femenins, tots dos equips es desplaçaven a Igualada, penúltima jornada de competició, on les noies de Roquetes, el juvenil aconseguia una còmoda victòria per un 0-3, en les noies estan aconseguint fent un vòlei molt efectiu i una millora molt important de cara a aquest inici de la segona fase. En quant a l'equip cadet femení, caïa per un 3-1, partit ajustat, on les noies de Roquetes van anar de menys a més, però tot i així no van ser capaces d'acabar capgirant el marcador i poder emportar-se la victòria cap a Roquetes. Ja per acabar, quan l'equip sènior masculí tenia un partit clau on que es jugava la classificació per a la fase d'ascens a Primera Nacional, els nois de Roquetes són quarts i per assegurar la plaça necessitaven una victòria, no va poder ser així, van caure per un 3-2, ajustat 3-2, on les dinàmiques de lesions van fer que haguéssim d'anar reajustant la tàctica del partit en canvis de posicions no habituals, però tot i així arribem a l'últim set en un favorable 2-3, fet que va fer que ens relaxéssim massa. Els nois de Vilafranca saben capgirar la situació i acabem el cinquè set i definitiu per un 18-16 molt ajustat. En un partit que d'haver-lo guanyat per 3-1, 3-0, pues, podríem estar parlant de la classificació ja matemàtica i definitiva per a aquesta fase de segona fase o fase d'ascens a la primera divisió nacional. Per aquesta propera jornada serà dissabte al Pavelló Poliesportiu de Roquetes, on tots els equips roquetes disputaran la seva corresponent jornada com a locals. Ho farem dissabte al matí, començaran cadet i juvenil masculí, rebent el líder de la seva classificació, el Club Voleibol Sant Martí. Ho faran els juvenils a les 10:30 del matí i tot seguit els cadets ho faran a les 12:15 del matí en partits importants. Juvenils ja estan classificats al grup de dalt, al grup que ens donarà opció a disputar el Campionat de Catalunya, però tot i així pues, és bo acabar en bones sensacions i disputant un partit contra el líder per a medir-nos i per a saber realment on podem estar o on volem estar en aquest cas. L'equip cadet en aquest cas és l'últim partit que disputaran en aquesta fase, també rebran el Sant Martí, equip molt potent, on les noies de Roquetes han de buscar bones sensacions i aprofitar per gaudir d'estos partits de nivell que jugues contra jugadors que són superiors quant a físic i tàcticament parlant. I ja per la tarda serà l'equip del sènior masculí i els equips femenins. Els equips femenins jugaran contra el Club Voleibol Sesell de Lleida, també líder de la classificació. Tot i així, les noies de Roquetes ja han quedat enquadrades quartes a la classificació i es dona opció a disputar el grup de la tercera divisió d'ascens també d'esta segona fase. Tot i així, el Sesell també és l'equip potent líder del grup, on les noies de Roquetes hauran de treballar i molt per a poder puntuar contra un equip que té molta tradició de voleibol i que està molt ben estructurat i treballat des de la base. I ja per acabar, a les 6:15, l'equip sènior masculí té el seu partit en aquesta temporada més important i transcendental, on l'equip que aconsegueix que la victòria, juguem contra el Club Voleibol Manresa, serà l'equip que quedarà quart a la classificació i que optarà a disputar la fase d'ascens entre juntament amb els quatre millors classificats de l'altre grup de la primera divisió. En un partit on es preveu igualat i disputat, la primera volta els nois d'Orquedes vam aconseguir una còmoda victòria i treballada victòria 0-3 a la pista del Manresa, però tot i així
Els manresans han anat de menys a més i aquesta setmana, pues, segon classificat a la pista del Manresa, ha aconseguit guanyar per un ajustat 2-3, fet que ens fa pensar que hi ha molt de treball, que vindran amb moltes ganes i que haurem de donar el mateix natros, o el mateix, el millor de natros per a poder parlar la propera jornada que ens hem classificat en el grup d'ascens d'esta primera divisió nacional.